L'Arxiu Comarcal d'Amposta i la Universitat Autònoma de Barcelona acolliran el primer congrés Sebastià Juan Arbó el 25 i el 26 d'octubre. Es tracta del primer esdeveniment social i científic que es fa sobre l'escriptor ebrenc. Tot i que Juan Arbó va néixer a la Ràpita, va viure i també va escriure a Amposta. Però en el congrés es tractaran diverses temàtiques relatives a l'autor, com la seva faceta com a autor teatral, biògraf o la importància de la història en la seva literatura. El primer congrés Sebastià Juan Arbó està obert a tothom i les persones que assisteixin a les dues jornades podran sol·licitar un certificat d'assistència. Este és el primer esdeveniment científic que es fa sobre l'autor. Sí que és veritat que s'han fet actes puntuals de conferències i cicles de xerrades en especialistes i experts en aquest àmbit del coneixement, per exemple, els que es van celebrar en el marc del 100 aniversari de l'escriptor l'any 2002, però sí que aquest és el primer que es fa en format de convocatòria oberta, de manera que els diferents especialistes de les diferents universitats i instituts han pogut presentar lliurement la seva sol·licitud per a participar en una comunicació. Esta feina, si no la fem nosaltres, les administracions, conjuntament en entitats i persones que tinguin un interès per la cultura i, en aquest cas, per la literatura local i territorial, no ho faria ningú. No? I al final pues acabaria passant allò que tens una figura, un nom, però no hi ha un traspàs de la informació, no? Un traspàs de les obres, no? Un posar en valor no només a nivell social, sinó també segurament a nivell educatiu. No? Possibilitat també que els centres educatius de la nostra ciutat se posen en valor la figura de, en aquest cas, d'Arbó.